el darrer exercici de la segona tasca d'aprenentatge ens demana que tracem un pla perpendicular a dos plans i que contenguin el punt B. Recordem la teoria, perquè un pla sigui perpendicular a un altre ha de contenir una recta perpendicular en el primer pla, no? Per tant, haurem de dibuixar dues rectes perpendiculars, cada una d'elles a un d'aquests dos plans que tenim. Val? Dibuixaré dues rectes, R i S, cada una perpendicular a un pla. Això ja sabem que és fàcil en dièdric, però a més, perquè contenguin en el punt B, el que faré és que les dues rectes se tallaran en aquest punt B. Val? Així serà possible que un pla passi per aquestes dues rectes, perquè dues rectes són contingudes a un pla si són paral·leles o si se tallen en un punt, no? Llavors, si són paral·leles les que jo dibuixi, no serien perpendiculars en els dos plans, per tant, me convé dibuixar-les que se tallin en aquest punt B. Així el contindran. Molt bé, hem quedat que la recta R serà perpendicular en el primer pla i que la recta S serà perpendicular en el segon. Anem a dibuixar les dues rectes i a continuació el que farem és trobar les traces d'aquestes dues rectes. Per què? Perquè una recta estigui continguda a un pla és necessari que les traces homònimes coincideixin. Anem a dibuixar ara la recta S, que serà perpendicular en el pla fi. El pla fi és aquest i la recta S n'és perpendicular en projecció vertical a la traça vertical de fi i en projecció horitzontal a la traça horitzontal de fi. I recordem que s'han de tallar les dues rectes en el punt B, perquè és condició que el punt B estigui contingut en el pla perpendicular en aquests dos, fi i sigma. Molt bé, aquí també tenim 90 graus i anem a cercar ara les traces de les dues rectes. Una vegada que tinguem les traces de les dues rectes, el pla que passi per aquestes dues rectes, per aquestes quatre projeccions, no? Serà el pla que cercàvem. Aquí tenim la recta vertical de traça vertical de la recta S i la traça horitzontal, que fixeu-vos que està en el pla horitzontal posterior, per darrere el pla vertical. La traça vertical de la recta R la tenim en aquesta cota i la traça horitzontal de la recta R no ens faria falta perquè amb tres projeccions ja poden dibuixar el pla, perquè sabem que les dues traces del pla sempre se tallen en els punts de la línia de terra, no? Però per assegurar que no hem comès cap errada de precisió i que el pla que dibuixam és el correcte, vaig a trobar la traça horitzontal que en el cas de la recta R també està en el pla horitzontal posterior. Ho veus? Perquè la tenim per sobre la línia de terra i això vol dir que està per darrere del pla vertical de projecció. Molt bé, ara anem a reparar la visibilitat d'aquesta recta, que en aquest boci d'aquí la tenim en el segon quadrant, val? I aquí entre les dues traces, això és el segon quadrant, perquè tots els punts tenen les dues projeccions sobre la línia de terra, recordeu? Molt bé. La traça horitzontal del pla que conté les dues rectes ha de passar per H de R i per H de S. Val? És a dir, que serà aquesta recta. Però sobre la línia de terra l'he de dibuixar discontínua perquè està per darrere el pla vertical i per tant no la veig, és oculta. A partir de la línia de terra ja la puc dibuixar contínua. Val? Serà aquesta traça d'aquí. Això serà la meva traça horitzontal del pla
beta, que és el pla que jo he muntat. I a partir del punt de la línia de terra en el que se talla la traça, la línia de terra, trobam la nostra traça vertical que ha de passar, si no mos hem equivocat, per les dues traces verticals V'(R) i V'(S). Val? Beta prima, per tant, és aquesta traça d'aquí. I fixeu-vos que passa per les dues traces verticals de les dues rectes, en la qual cosa podem assegurar que no mos hem equivocat. Ja tenim el nostre pla.